La situació dels treballadors de Thomas Cook a les illes podria canviar aviat. La ministra de Turisme en funcions diu que hi ha nous inversors interessats a comprar actius del turoperador. Ayer mismo tuvimos encuentros con algunas empresas y tenemos buenas sensaciones de que efectivamente podamos vender algunas de las unidades de negocio, insisto, lo cual va a permitir la recolocación de trabajadores y trabajadoras. Precisament per minvar els efectes de la desfeta de Thomas Cook a les zones turístiques balears, des de Londres s'ha anunciat la lletra petita de les inversions estatals. Són 8 milions d'euros repartits en 10 projectes. La majoria, 8, són a Mallorca amb un pressupost de 5 milions d'euros. I destaca un projecte patrimonial per reivindicar la història de Santa Margalida, corredors verds i vies ciclistes a Capdepera i Palma, i la senyalització d'una ruta per recórrer l'est de l'illa dotat amb 915.000 euros. És la partida més alta. A Menorca s'hi destina 1.400.000 euros en un únic projecte integral, la millora i modernització d'urbanitzacions turístiques, i el mateix passa a l'illa d'Eivissa, 1.600.000 euros per millorar i embellir els accessos a la façana marítima entre Vila i Sant Josep. Els doblers arribaran entrat el 2020. Evidentemente en los convenios que puedan venir a partir del 2020 repartiríamos entre las otras zonas turísticas, sobre todo en la isla de Formentera. En vista l'any que ve, el govern central vol incloure els pressupostos generals una partida d'almenys 10 milions d'euros per a projectes similars a totes les illes.